Què ens impedeix anar cap a la llum? Moltes són les causes que ens impedeixen fer el pas definitiu, quan acaba la vida del cos material i continuar amb la vida d'esperit, d'ànima. Durant diferents episodis parlem d'aquest fet. Avui tractarem la solitud. Resum de les comunicacions realitzades el dia 25 de març del 2019 a l'Espai Espiritual, on vam atendre dos germans, els que patien aquesta situació i no feien cap pas per anar a la llum. Comunicació atribuïda al germà Enric Rivera. Déu us guardi, germans. Els dos germans que us hem acostat avui estaven sols o es trobaven sols. Aquesta solitud l'experimentaven de forma molt diferent un de l'altre. La solitud et menja. Un se l'havia buscat ell, pel seu caràcter, per la seva forma de ser. El que ell no entenia i es preguntava: per què em deixen de banda? Sempre hi ha una raó, o gairebé sempre hi ha una raó. Quan hem estat acompanyats i de mica en mica ens anem quedant sols, val la pena que ens plantegem què passa. Aquest germà es va anar tancant en si mateix, en una postura còmoda, creient que eren els altres que el deixaven sol. I era ell el que volia estar sol. El seu caràcter aspre, la seva manera de ser descurada, procurant tan sols per a ell, amb l'excusa, com que ningú em fa cas, ja només tinc de pensar en mi. De totes maneres, ho feia d'una forma molt estranya. Només pensava en ell, però donant la culpa als altres. Per què el deixaven sol? La solitud és una mala companya per a tot, també a l'hora de fer el traspàs. L'altre germanet va estar gairebé sempre sol. Aquesta solitud que ell procurava trencar, però la seva situació no el deixava. No el deixava trencar aquesta solitud. Aquesta paraula de trencar que ha expressat ell es refereix, en aquest cas, poder tenir companyia. Els germans que viuen al carrer, com ara el cas d'ell, poques vegades troben companys. Algunes vegades sí, però d'altres no. Dos germans que els va arribar el moment de fer el traspàs. Un totalment sol. Ningú el podia acompanyar. Ningú va poder saber que aquell germà se n'anava i va haver de marxar sol. Tan sols acompanyat per la seva solitud, la que havia portat tota la vida. Van trobar el seu cos al carrer, sense identificació, sense res. Ningú el podia plorar. L'altre també es va anar estant sol. El van trobar al cap d'uns dies, a la casa on vivia, estranyat com tantes vegades passa pels veïns, aquells que el veien passar i no s'acostaven a ell, però que van intuir que alguna cosa passava. També el van trobar sol. Aquest va ser el seu pensament. I com estava sol, seguia estant-ho, no adonant-se que aquells que havien estat amics d'ell, en saber el que havia passat, van tenir cura de les seves despulles. Però, preocupat, com que ningú volia saber res d'ell, no li va donar gens d'importància. No va saber mai que hi havia algú al seu costat. Bé,
Aquests dos germans han estat atesos per vosaltres i conduïts al lloc que els correspon. Serveixin aquests fets per comprovar el diferent que pot ser la solitud, com ens comportem, com ens trobem. Procurem no fer com el primer germà. Ell ho hagués pogut solucionar. El segon germà, afortunadament, havia de passar aquesta prova i, afortunadament, com he dit, la va superar. Res més avui. Quedeu-vos amb la llum del Pare.